Els Minyons ja han estrenat el nou equipament que esdevindrà molt aviat la nova seu de l'entitat. Es tracta de Cal Reig, un espai que els castellers han compartit amb la colla Joves Xiquets de Valls, els castellers de Cornellà i els de Sarrià, en la tradicional Diada Castellera de la Fira Modernista. Es tracta d'una nau industrial de 1.900 metres quadrats distribuïts en dos pisos, amb un gran pati que els permet celebrar jornades castelleres com les del dissabte i una sala d'assaig coberta preparada per encabir fins a un castell de 9 pisos. Jo crec que els beneficis són clars, no? Un pati molt gran, mireu lo ple que està avui, també, diguem, una zona d'assaig interior on poder-hi fer moltes proves interiors, no patint per si plou, ara mateix està molt condicionats per la pluja, un millor espai per la canalla, un bar a primera planta, obert a la ciutat, per tant, amb moltes ganes d'obrir-ho, de que la gent ens conegui, que vegi que som els Minyons, que som una colla oberta i que tothom hi és benvingut. La Diada Modernista ha estat un assaig per les pròximes cites castelleres, com la del Patrimoni i la Festa Major. Avui seguirem rotant castells, ja pensant de cara a la Festa del Patrimoni d'aquí dues setmanes, de cara a Festa Major, amb ganes d'anar avançant a poc, per, diguem, ja encarar el segon tram amb la recta posada ja castells de nou i superiors. La seu de Cal Reig és ja una realitat, però la colla encara haurà d'esperar una mica fins a mitjans de juny, que és quan els Minyons faran el trasllat definitiu des de les instal·lacions de la Casa Jacint Bosch.